quarantena de magrebins en unes barraques d'un solar d'Olesa de Montserrat. Denunciar fets com aquests és tan fàcil com trucar al 473 3334. Mohamed i Balkasma arriben a 11:15 del matí a les barraques on viuen. Venen de buscar feina, però no hi ha hagut sort. 40 magrebins viuen des de fa un temps en aquestes barraques d'un solar d'Olesa de Montserrat, en unes condicions molt precàries. Aquestes barraques s'han convertit en l'allotjament de molts immigrants. La llum l'obtenen generalment d'espelmes i l'aigua d'una font que hi ha a prop del solar. L'Ajuntament d'Olesa de Montserrat està intentant trobar una solució, però de moment no hi pot fer front per falta de diners. Una solució provisional seria allotjar-los en una nau d'una fàbrica habilitada amb les mínimes condicions per viure-hi, però l'Ajuntament no ho pot fer fins que no estigui segur d'obtenir una subvenció de la Unió Europea. En cap moment l'Ajuntament pretén solucionar-los la vida ni solucionar-los la vivenda, sinó simplement donar-los un suport perquè puguin per si sols trobar el camí que hagin de trobar. Mentrestant, els habitants de les barraques reben ajudes de diferents tipus per part dels serveis socials de l'Ajuntament. La majoria acceptaria viure en una nau habilitada de forma provisional perquè creuen que no poden estar pitjor del que ara estan. I Can Cadu ha tingut més sort. Aquesta setmana comença a treballar en la construcció. Alguns obtenen feines eventuals, però la majoria no tenen els papers en regla i legalment no poden residir a Catalunya.